Els orígens de la cultura ibèrica es remunten als segles VII i VI abans de Crist i perdurarà fins a finals del segle I abans de Crist, quan les comunitats indígenes perden la seva entitat cultural per l'adaptació a la manera de vida romana. Es denominen com ibers a les poblacions assentades en els territoris del sud-est de França, façana mediterrània peninsular, Vall de l'Ebre, Meseta Sud i Andalusia. Mai van ser un poble unificat. Es componien d'un mosaic de tribus independents i diferenciades, però amb uns trets culturals comuns que les associen a l'ibèric. L'establiment de gens fenícies a les costes andaluses al segle VIII abans de Crist i gregues en el Llevant cap al segle VI abans de Crist va suposar un notable impuls per al desenvolupament de les poblacions indígenes amb les que mantenien contactes. Aquestes cultures més desenvolupades van portar l'alfabet, la tecnologia del ferro, l'urbanisme regular, la moneda, el tor de terrisser, així com els costums i gustos orientals. Aquests influxos es reflectiran en tots els àmbits de les comunitats ibèriques, però aquestes van saber adaptar-los als seus patrons, donant lloc a una cultura amb personalitat pròpia. Al principi, els poblats eren petits, però el desenvolupament cultural va portar la jerarquització de la societat i una nova organització territorial. Sorgeixen així grans assentaments. Alguns ja són autèntiques ciutats que controlaran política i econòmicament un ampli territori i altres nuclis de població menors. Els poblats dominaven els terrenys i vies de comunicació del seu entorn. Solen situar-se en llocs elevats que els proporcionen protecció, propers a rius per proveir-se i freqüentment s'envolten de muralles amb torres. En general, mostren una planificació urbana, amb carrers i places d'ús comú. S'han documentat temples, cisternes d'aigua, forns per a fabricació de pa i de ceràmica, el que dona idea de la complexitat que va adquirir la societat ibèrica. Els habitatges eren de planta quadrada o rectangular, amb una o dues estances principals. Consten d'un sòcol de pedra, parets de tova i coberta de fusta amb brancatge. La societat ibèrica estava molt jerarquitzada, però en els poblats no s'aprecien grans diferències entre els habitatges. És en les necròpolis on la diferenciació social es manifesta amb més contundència. A la cúspide es situaven les elits aristocràtiques, de marcat caràcter militar. Entre els guerrers, els genets tindrien el paper més destacat. En l'antiguitat, era coneguda la lleialtat dels guerrers ibers cap als seus cabdills i caps militars. L'economia es basava sobretot en l'agricultura i ramaderia, tot i que en zones determinades va tenir gran importància la mineria, el comerç, la pesca, la indústria textil i l'artesania. En l'agricultura, l'ús del ferro en l'utillatge agrícola va millorar la productivitat de les terres. Els cereals constituïen la base de la producció que alternaven amb llegums. També olivera i vinya per a elaboració d'oli i vi i plantes textils com lli i espart. En ramaderia es criaven bòvids per a llet, carn i com a animal de càrrega i tir, ovelles i cabres que proporcionen carn, llet i llana, porc i cavalls per a la guerra. El comerç va experimentar un gran auge per l'augment de la demanda interna
i els creixents contactes amb grecs, púnics i cartaginesos que busquen metalls, gra, vi, oli, peix i ceràmica. S'importen ceràmiques gregues, teixits, objectes metàl·lics i joies. Els orfebres ibèrics tenien un alt coneixement de les tècniques de tradició fenícia, amb les que elaboren objectes de luxe. Tot i que el bronze va continuar sent un metall important, la metal·lúrgia del ferro es generalitzarà per a l'elaboració d'eines i armament. La ceràmica serà un dels elements culturals que millor identifiquen als ibers. Es realitza a torn i elaboren una gran varietat de formes que es decoren amb pintura vermella. Algunes produccions presenten una decoració pictòrica de gran qualitat. Per primera volta a la península ibèrica es documenta escultura de gran format. Associada al món funerari religiós, representen lluites heroiques de guerrers i animals de la mitologia fenícia i grega: lleons, bous, esfinx, grius. A partir del segle IV a.C., predominen les figures humanes vestides amb túniques, mantells i enjoiades, com les dames d'Elx i Bassa, i apareix la figura del llop, pròpiament ibèrica. Les primeres monedes que empren els ibers són les emeses per les colònies gregues d'Empúries i Roses al segle V a.C., però el seu ús és molt reduït. El bescanvi era prioritari. Des de mitjans del segle III a.C., algunes ciutats ibers van encunyar moneda. La iconografia més característica és un genet amb la llegenda de la ciutat en escriptura ibèrica. La Segona Guerra Púnica comportarà la fabricació i difusió de gran quantitat de moneda per al pagament a les tropes. Les monedes són una eina privilegiada per conèixer topònims de poblacions, déus, mites o indumentària ibèrica. L'ús de l'escriptura denota la complexitat assolida per la societat ibera. És un sistema mixt que utilitza signes alfabètics i sil·làbics. Els textos ibèrics es poden llegir ja que es coneix la fonètica dels signes, però són incomprensibles en desconèixer la llengua que parlaven. Algunes excepcions són noms propis i de ciutats, coneguts per inscripcions que presenten el seu equivalent en llatí. Gairebé no es té coneixement de les creences religioses. S'han documentat llocs de culte en poblats i santuaris en coves relacionades amb aiguanells, on es dipositaven petites figuretes com ofrenes. En l'Alcora, coneixem diversos poblats que abasten tota la cronologia de la cultura ibèrica, des de l'etapa de formació d'aquesta civilització, amb el jaciment de la Ferrissa del segle VII a.C., fins a la fase final, representada en el Saltador a partir del segle II a.C., ja d'època tardoibèrica o iberoromana.
Un dels jaciments més importants és Montmirà, que es va excavar entre els anys 1990 i 2000. Es tracta d'un poblat en el qual els habitatges se situarien adossats a la muralla perimetral, definint un carrer central longitudinal. A més d'abundants objectes de ceràmica, bronze, ferro i os, ha proporcionat també evidències d'activitat tèxtil i metal·lúrgica. El costum entre els hiverns era incinerar el cadàver. Es pensava que el difunt es convertia en fum que pujava al cel. En cas d'un guerrer, les armes es doblegaven i cremaven al seu costat. Posteriorment, les brases s'acabarien d'apagar, possiblement amb vi. Es recollien les restes cremades i s'introduïen en una urna cinerària que se dipositava en la sepultura junt amb l'aisobar, constituït per objectes personals i elements relacionats amb l'activitat que va desenvolupar en vida. Tot seguit es celebrava un dinar funerari ritual, que havia de ser similar al dels rituals grecs. Es col·locaven ofrenes d'aliments a la tomba i es vessava el vi sobrant. També es trencaven de manera ritual els vasos ceràmics utilitzats en el menjar i es dipositaven al costat de l'urna. Així es procurava que l'ús dels vasos finalitzés amb la vida del propietari. Aquests banquets funeraris serien més sofisticats com més alta era la jerarquia del personatge sepultat. A les tombes i aixovars és on es revela de manera més clara la jerarquització de la societat ibèrica. Les tombes més freqüents són modestes. Una fossa que conté l'urna i amb gairebé cap objecte personal. Les relacionades amb les elits dominants contenen rics aixovars, armes, ceràmica ibèrica i grega, joies, i presenten una variada tipologia segons les zones. Les úniques excepcions al ritu d'incineració es relacionen amb inhumacions infantils. A diferència de la resta de la comunitat, no s'enterraven a les necròpolis. El més usual és dins dels poblats, sota el sòl dels habitatges o tallers, freqüentment propers als murs perimetrals. No hi ha acord pel que fa a les motivacions d'aquesta pràctica. Podria respondre a causes socials, religioses, simbòliques o supersticioses.
Els ibers van ser una societat rica culturalment, amb una personalitat pròpia, valent en la batalla i respectuosa amb els seus difunts. D'això tenim nombroses mostres visibles en l'empremta que han deixat a la nostra terra.